Això no és una pista de muntanya. Encara que pareix mentira, ací viu gent. Esta tanca metàl·lica està ací de fa 6 mesos. Este pal de la llum provisional està ací fa més de 4 anys. Tot això pareix un barri degradat, com els de Callejeros. Però això d'ací és l'Institut Ribalta. I allà és l'Avinguda del Rei. La gent d'este barri es considera zona centre. Però no busqueu papereres, ni en el carrer, que no en trobareu. Ni busqueu amos que facin complir les normes de tràfic. D'això ací no hi ha res. El PP fa polítiques d'aparador, manté en condicions l'Avinguda del Rei, però oblida per complet els carrers del voltant. El bloc, per contra, té clar que cal un bon manteniment i serveis per al conjunt de Castelló. Polítiques fetes per a tots i totes. Decidís futur, vota bloc.